accidents per allà es produeixen a la primavera, degut a les altes temperatures i a la insolació. Aquesta afirmació és negativa. La majoria d'accidents es produeixen en els mesos més freds de l'hivern. Doncs fent un repàs de les estadístiques veiem que en el Pirineu català el 84% dels accidents són de placa. La presència de plaques, que siguin plaques inestables, té molta relació amb les temperatures fredes. Stop.